Bé, nosaltres anem a tractar també un altre tema que hem d'estar pendents i que suposa tot un perill per a certs cultius valencians. I és que hi ha un bacteri anomenat Xylella fastidiosa, i és que ho és, sense dubte, que ha arrasat ja ametllers i oliveres a les Illes Balears i ara des de fa unes setmanes s'està afectant també a la comunitat valenciana, concretament creguem que a la Marina ja s'estan donant alguns casos. El seu efecte és verdaderament greu perquè acaba literalment amb els arbres, els mata per complet i per això es fa imprescindible actuar de manera ràpida i eficaç. Com fer-ho? D'allò ens va parlar ara un dels que ha participat precisament en el Reglament Europeu de Prevenció i Extinció d'aquest bacteri, és Jordi Sebastià, és portaveu de Compromís al Parlament Europeu i ja el tenim en connexió telefònica. Què tal, Jordi Sebastià? Bona vesprada. Hola, hola, què tal? Bona vesprada, com esteu? Bé, Jordi, quines mesures estan posant ja en marxa en aquest protocol per a intentar acabar amb aquest problema que realment realment és molt greu per als cultius? Sí, a mi m'agradaria, primer que res, que la gent tinguera la idea de la catàstrofe que implica la presència del bacteri de la Xylella fastidiosa en les nostres terres, no? És un bacteri contra el qual no se coneix cap element que puga destruir-lo, no se pot combatre de cap manera. Per tant, l'única forma, el protocol d'actuació que la Comissió Europea va crear ja fa molt de temps, perquè la Xylella ha destruït milions, he dit milions d'oliveres a la zona de Puglia, en Itàlia, no? És on primer se va detectar l'extensió de la plaga a Europa, no? N'hi ha dues formes d'actuar. La primera és la eradicació, això vol dir matar la planta afectada i tota la coberta vegetal en un radi de 100 metres, que és molt, no? I després n'hi ha un altre protocol més suau, que és el de contenció, que elimina la planta afectada i se busca en aquest radi d'acció les plantes afectades, però no s'elimina tota la coberta, no? Com veus, són mesures molt, molt dràstiques, però insistir, si és que no hi ha cap element químic, ni cap compost, ni cap producte en aquests moments que puga aturar la plaga de la Xylella. La veritat és que, Jordi, estem sentint això, i aquestes mesures tan dràstiques, eliminar totes les plantes afectades, perquè, com estàs dient, no hi ha encara cap tipus de fumigació que puga salvar d'alguna manera l'arbre, i això que estem parlant d'un bacteri que, tot i que ara arriba a la península ibèrica, no és gens desconegut, ja porta temps afectant altres països. Sí, no, bueno, és un bacteri que es coneix des de finals del segle XIX, que ha afectat als cultius de la vinya en Estats Units, que ha arrasat els cultius de tarongers en Brasil, vull dir que es coneix de fa molt de temps. N'hi ha molts investigadors, moltes universitats treballant, hi ha hagut congressos internacionals dedicats específicament a la Xylella fastidiosa i encara no s'ha trobat una forma de combatre'l, no? El que sí que ha passat, i jo he escrit algun article sobre el tema, és que les instruccions que va donar la Comissió Europea a Itàlia no es van aplicar. Jo puc entendre-ho, però de tota manera nosaltres ho hem denunciat així al Parlament Europeu, ens va parecer irresponsable el que va fer el govern italià i de fet té una condemna per part de la Cort de Justícia Europea de Luxemburg, no? És molt impopular, perquè a més és un bacteri que va com assecant la planta a poc, no? Però no la fulmina, no? Però òbviament ja l'ha tocat i la matarà. Aleshores, clar, estem parlant en el cas d'Itàlia d'oliveres mil·lenaris, no? I aleshores dir-li al propietari que ha de tallar l'olivera en 100 metres al voltant, arrasar tot el que n'hi ha, totes les oliveres del voltant, és una mesura molt dràstica, molt impopular, molt dura, simbòlicament molt forta. Però allò no es va fer i el que tenim és que la Xylella s'ha arribat a, doncs això, a Còrsega, a les Balears, tenim al País Valencià, també s'ha detectat en el sud de França, s'ha detectat en Alemanya. Per tant, la realitat és, pues això, és molt dura i les úniques formes de combatre el bacteri són dràstiques i terribles, no? I òbviament el que s'ha de preparar una administració és per a compensar aquells productors que es veuen afectats.
Clar, i enmig d'aquest desastre, sobretot per als agricultors que estaran ara patint la por, la ministra d'Agricultura, Jordi, Isabel García Tejerina, ha fet unes declaracions dient més o menys que la gestió d'aquest bacteri només correspon a les autonomies. Jo no sé què penses d'aquestes declaracions. Bueno, yo he llegido las declaraciones de la ministra, he llegido una entrevista que es pública hoy en algún mitjà, o bueno, en primer lloc que ella parla de que s'ha millorat molt el reglament europeu de prevenció de plagues vegetals, que s'ha modificat, que és veritat que s'ha millorat molt. Ella parla del paper d'Espanya, bueno, és un paper que jo no he vist en les discussions al Parlament Europeu, no l'he vist en absolut. Una sèrie de diputats, entre els quals estava jo, es van menjar-hi molt i van tindre una oposició per part dels lobbies importadors, perquè així estem parlant al final d'una plaga que ha sigut importada. La xilela arriba des de Costa Rica a través d'una planta ornamental que entra per Holanda. I quan els nostres productors demanen una protecció contra les plagues, se trobem davant al lobby dels importadors, sobretot holandesos i del nord d'Europa, que el que volen és que hi hagi una laxitud total a l'hora d'importar, perquè el que volen és fer negoci. I jo he de dir que quan nosaltres hem demanat protecció forta i un sistema de control exhaustiu que controle també en els països des dels quals importem les plantes, sense acusar de ser proteccionistes, d'estar contra el progrés, contra el comerç, vull dir, així hi ha un rerefons polític important, no? I en aquesta batalla el Ministeri d'Agricultura espanyol no ha participat en absolut ni ha defensat els seus productors, i això ho puc dir jo, que ha estat en primera línia vivint en les negociacions a Brussel·les, no? Això és obvi. I el fet que la ministra diga ara que és una qüestió autonòmica, com si els bacteris entengueren de diferents administracions, no? És un problema europeu, i està clar que les competències en agricultura són autonòmiques, però cal una coordinació autonòmica, estatal i europea. Si no, tindrem el que tenim, no? Que des d'Itàlia pues, s'ha anat expandint perquè no s'ha actuat de forma coherent i coordinada. Me pareixen unes declaracions poc responsables, la veritat. Estarem molt pendents de tot el que passa fins ara, de com s'intenta solventar aquest problema amb aquestes mesures dràstiques que comentaves, Jordi. Moltíssimes gràcies per haver-nos atès des de Brussel·les, en aquest cas com a portaveu parlamentari de Compromís. Molt bé, una abraçada. Gràcies. Una abraçada, Jordi.